Aquests dies estem veient moltes iniciatives que volen fer més suportable el confinament a les llars dels ciutadans. A Sant Cugat tenim unes quantes mostres de músics que han volgut animar els seus veïns oferint petites peces de música en directe des dels seus balcons. Una iniciativa que va sorgir a Itàlia fa uns dies i que s'ha adoptat ràpidament al nostre territori. Una de les iniciatives que més ens han cridat l'atenció ha sigut la del tenor santcugatenc Marc Sala, que ha oferit un petit concert improvisat als veïns de la seva comunitat. Però potser el músic santcugatenc que ha portat aquesta iniciativa a un nivell superior ha estat el raper Stelion, que ha composat un tema propi dedicat a la campanya Jo em quedo a casa, que vol animar a tothom amb una sèrie de consells sobre com fer més suportable el seu confinament. I no només ha composat el tema, sinó que fins i tot ha realitzat el seu videoclip, això sí, sense sortir de casa. Vino cuando nadie lo esperaba. Ahora estamos todos en casa. Si no sabes qué hacer, subes por la pared y te puedes volver majara. ¿Cuándo va a acabar esto? Yo no lo sé, no contesto. Pero lo que sí sé es que no estaré triste. Sin fe, mira, te lo demuestro. Aguantar, pero con estos tips tú lo puedes lograr. En primer lugar, quítate el pijama. Ducha cada día y hazte bien la cama. Fíjate un horario, no pongas la tele si haces teletrabajo. Hey, no molestes al vecino de abajo. Recuerda a esas personas que trabajan a destajo. El salón lo convierto en un parque. Hora de comer, reserva en el restaurante. Demostremos actitud, no olvides que tenemos un deber común. Por eso yo me quedo en...